sis activistes de drets humans procedents de diferents països han estat a Viradecans per explicar les seves experiències. La jornada, que ha començat a Atrium, té com a objectiu conscienciar la gent jove sobre la importància de la defensa dels drets humans i el suport internacional. Quan parlava d'Esperanza de Viva és perquè la majoria d'aquests joves centroamericans Son secuestrados, son asesinados y la mayoría de las mujeres son violadas sexualmente. En 16 años de trabajo hemos contabilizado 60 mil secuestros del crimen organizado. Lamentablemente eh, la juventud y, y en este lado del mundo ignoran tanto la violación que hacen eh, de derechos humanos, que hacen las transnacionales y que de una u otra manera también estos países eh, están eh, dejando eh, en el olvido a, a esta gente que está sufriendo, están en total defensa de derechos humanos, pero también en Guatemala tenemos empresas españolas eh, que también están haciendo mucho daño a nuestro medio ambiente. Entonces, creo que es importante poder hablar en estos espacios y dirigirme para hacer la conciencia que necesitamos para salvar este planeta. L'activitat s'emmarca dins el projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, del que forma part Viladecans, junt amb altres 13 municipis. Hem que parlar dels drets humans i parlar amb els alumnes de secundària és important per tal d'ensenyar el que està passant al món, que ho tenim molt proper. Totes aquestes realitats és molt important que es conegin i venen a prop, perquè avui en un món globalitzat tenim molta informació, tenim molt coneixement, però no discriminem i, i és molt important conèixer aquestes històries reals amb persones que no es rendeixen, que, que fan el que poden per, per tirar endavant els drets humans del seu país i que són lluitadors i lluitadores. Les jornades tenen prevista una nova trobada divendres a Canamat i es preveu que hi participin gairebé 600 persones.